dins la nostra mama. Escrit per Joe Wittek i il·lustrat per Christine Robusell. Traduït per Núria Riera. Estàs així dins, germanet, a la panxa de la nostra mama. I jo sóc quasi fora, esperant-te. Que no ix, eh? Allí dins està fosc. No tingues por. Jo sóc la teua germana gran i te protegiré. Si fora t'esperen moltes sorpreses. Ja veuràs quantes té les galetes. Les maduixes, les magdalenes... T'encantarà berenar. Mira, mentre t'espere, pense molt en tu. I et dibuixe, com seràs... La mama diu que no pares de xuplar del dit. Tindràs els cabells llisos com jo o rissats com el papa? Cada dia et canto en veu alta perquè em sentis bé. El papa diu que així després reconeixeràs la meva veu i també penso ensenyar-te a ballar. Cada nit compta els dies que falten per a que naixques. I mentre s'espere i espere... I saps què? Et faig dibuixos a la meva finestra per a tu. Quan la mama s'asseu a mirar la tele amb el papa i amb mi, apropem l'orella a la teua panxa i notem com dones patades amb el peu. Ja formes part de la família. Sé que ahir dins estàs molt còmode i calentet, però saps què? Fora ja és primavera i tots t'estem esperant. Volem que vingues a jugar amb nosaltres. Oh, ens divertirem molt junts a l'estiu. Anirem a la platja, anirem amb vaixell, nadarem al mar, ens ho passarem superbé. Oh, ja han passat 9 mesos. El papa i la mama diuen que arribaràs de seguida. Mira quin vestit i quin jacet m'he posat més bonic per donar-te la benvinguda. Hola, xicotet! Per fi has arribat! Jo sóc la teva germana gran i t'estimaré moltíssim. Conte, conte, ja s'ha acabat. El germanet ja ha arribat. Anem a fer una cadeneta de cors. Per a dur a cap necessitarem un paper de color o blanc, un llapis i unes tisores. Primer que res, partirem el full i retallarem la meitat horitzontal. Amb eixa meitat realitzarem 3 plecs cap al mateix costat, molt de compte. Thank you.
ara dibuixarem la meitat d'un cor, tenint molta cura que ocupe tot l'ample del full. Després el retallarem, però ha de quedar un espai a la part esquerra sense retallar per a que es mantinga enllaçat. Despleguem i... Màgia! A passar-ho bé!